Llegim La casa de les flors, de Joaquim González i Caturla. En acabat de sopar, vas pujar a regar les teues flors. Apenes entrar al terrat, vas sentir que les penes del dia s'esvaïen i que et tornava la il·lusió. El teu terrat era un jardí perfumat i misteriós. Quin goig vessar l'aigua molt a poquet damunt la terra seca. Aquelles flors eren la teua manera de lluitar contra la lletjor que et voltava. Amèlia és una jove fadrina dominada per una mare autoritària. Sa vida, monòtona i rutinària, només troba el recés del terrat de sa casa, la casa de les flors. T'agradava que els dies foren iguals, previsibles, sense ensurts ni sentiments que et feren patir. La falsa seguretat dels seus dies es trenca en el moment que cau la dictadura franquista i s'enceta un període de canvis en què Amèlia haurà de vèncer les pors davant d'un futur incert. Feia un mes que la televisió, la premsa, la ràdio no parlaven més que de la malaltia de Franco, però un dia sorgí la notícia que l'endemà hi hauria un eclipsi de lluna. Alacant és l'escenari principal de la història. La plaça del teatre, la cocatedral de Sant Nicolau, la Rambla, l'Esplanada, el magnífic passeig vora la mar, orgull de la ciutat on anava tot el món, amb aquell terra enrajoladet de marbre que feia onades blaves, blanques i vermelles que et marejaven. La casa de les flors. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.